I com hem dit, la Toni ho farà sols de forma de veu i no pel xat i ja està. Doncs disculpeu aquest retard d'avui i comencem el ple del 22 d'octubre i el primer punt de l'ordre del dia és la lectura i aprovació de les actes de l'acte de sessió anterior. Tots ho teniu al correu. No sé si alguna cosa, algun dubte, alguna qüestió que vulgueu comentar i si no, doncs passaríem a la votació de l'acte de sessió anterior. Sí, podem passar a votació, Jordi. D'acord. Doncs, Josep, quan vulguis. Sí. Josep Maria Capdevila? Sí. Enric Camats? Sí. David Lesan? Sí. Toni Torrelles? Sí. Anaïs Camarasa? Sí. Eric Berga? A favor. Jordi Camats? Sí. Anna Belló? A favor. Jordi Verdú? A favor. Perfecte, aprovat. D'acord. Doncs passem al punt número 2, que és l'Enric... l'Enric ja hi torna a ser. Vinga. Doncs passem al punt número 2, que és posar a votació els pressupostos 2021. Com ja vam comentar amb els dos grups, cadascú de vosaltres sou coneixedors de la proposta que fem i res, intento simplificar-ho. Com ja sabeu, doncs, el pressupost total és d'1.412.150 euros. Com podeu veure, el tema de despesa no financera del capítol 1 a 7, com ja coneixeu, és d'1.172.150. Complim la regla de despesa d'aquest pressupost. Tenim aquest marge de compliment d'aquesta regla de despesa de 51.000 euros, que això donaria, si poguéssim ampliar el pressupost, podríem fer-ho, si tinguéssim aquests ingressos. I res més, el tema de l'import màxim, que és aquest 51.000, i el sostre de despesa del pressupost, que és aquest 1.223.000. Doncs ara, si us sembla bé, David, com a portaveu del vostre grup, si vols fer una intervenció. Sí, també seré breu. Res, només esmentar que més enllà dels compliments de les regles que pertoquen, que tant el Josep Maria com jo, que us volem agrair també la trobada prèvia sempre que fem abans del ple de pressupostos, perquè també és un espai per conèixer neguits o fer preguntes que també n'hi vam fer o aportar coses. Destacar el fet que aquest any s'hagi pogut incrementar aquest pressupost total, que també es va comentar a la reunió, que feia temps que això no se podia fer, i també tot el tema de les partides que per una banda s'han pogut mantindre, però també la voluntat d'anar una mica més enllà amb determinats temes com la previsió del tema de les partides d'agricultura, ja sigui també de la part de camins o preveient que aquest any vinent, amb temes de Covid, també s'haurà de fer una previsió i s'han incrementat partides en aquest cas. El tema de seguir endavant amb el tema de la consulta participativa, que a més ha implicat una creixuda a nivell econòmic també, que penso que és molt destacable, i també l'esforç que s'està fent des de l'Ajuntament per mantenir tota la part, diguéssim, de cultura, la partida de festes o de festa major, que a més aquest any també s'incrementa perquè ha entrat tot el tema de marges, i també que penso a nivell dels municipis de per aquí a la vora, tothom se mira una miqueteta Corbins fins a un cert punt, perquè és un municipi que, tot i la situació, realment el volum d'activitats que genera penso que és molt important i molt ben gestionades. Llavors, arran de la trobada de reunió que vam fer, molt bé, tot molt ben explicat. I si passem a la votació, passem-hi, però ja us confirmem que ens sentim identificats amb el pressupost i que tirarem endavant. Doncs merci, David. Josep, llavors passem a la votació. Fem la votació de l'aprovació del pressupost. Josep Maria Capdevila? Sí. Enric Camats? Sí. David Lesan? Sí. Toni Torrelles? A favor. Anaïs Camarasa? Sí. Eric Berga? A favor. Jordi Camats? Sí. Anna Belló? A favor. Jordi Verdú? A favor. Aprovat per unanimitat.
Passem al punt número 3, que és l'aprovació d'ordenances fiscals per aquest any 2021, que, com tots sabeu, va lligat amb aquesta proposta de pressupostos que acabem d'aprovar. Esmentar els canvis és aquesta reducció que continuem fent any rere any sobre l'IBI urbana, en aquest cas passem del 0,86 al 0,84, i també comentar afegir aquesta bonificació que hem pensat fer pel tema d'aquests habitatges que instal·len energia solar. En aquest cas hem pensat en una bonificació del 35% de l'IBI i després de parlar-ho amb els tècnics, en aquest cas de l'organisme autònom de la Diputació de Recaptació, la proposta que també ens comentaven que podríem fer és per a 4 anys, aquesta bonificació d'aquest 35%. Pensem que és la línia a la que hem de treballar per un país millor, amb energies renovables i que va amb la línia també de les bonificacions que ja es fan dels vehicles híbrids, i en aquest cas si n'hi ha algun d'elèctric. Tota la resta continua tot igual. Ara, abans de passar a votació, David, si el vostre grup voleu comentar alguna cosa al respecte. Sí, no, en aquest cas no teníem. Podem passar directament a votació. D'acord, Josep. Passarem a votació ordenances per l'any 21. Josep Maria Capdevila, Sí. Enric Camats, Sí. David Lessant, Sí. Toni Torrelles, A favor. Anaïs Camarasa, Sí. Eric Berga, A favor. Jordi Camats, Sí. Anna Belló, A favor. Jordi Verdú. A favor. Aprovat per unanimitat la modificació de les ordenances per l'any 2021. Merci, Josep. Passem al punt número 4. En aquest cas es dona compte de l'informe d'intervenció del compliment del tema de la morositat amb les operacions. En aquest cas, la veritat que ens hem de felicitar entre tots, tant la part administrativa, que també està aquí representada, com tots vosaltres, ja que el període mig de pagament del segon trimestre del 2020 és d'un dia 35. Vull dir que la veritat que estem pagant molt i molt bé. I us puc avançar que el tercer trimestre serà 1,20. Però ja ho farem al pròxim ple. Sí. D'acord. En aquest cas, com que només es dona compte, passem al punt número 5, que també és de donar compte de decrets, en aquest cas de l'aprovació de línies fonamentals del pressupost 2021, que el Josep ja va enviar abans d'aquesta proposta. Com podeu veure, quasi ho encerte, ens vam apropar molt, d'1.353.700. Bé, això ja sabeu que és això que ens fan fer de la bola de vidre per endevinar el següent pressupost, però bé, donar compte que ho vam fer l'enviament tal com ens demanen des de l'Estat i que es va apropar, la veritat. Si teniu algun dubte o alguna cosa sobre aquest punt, podeu participar. No tenim res, Jordi, merci. El punt número 6 és ratificació de decrets d'alcaldia aprovant mocions. Ens vam trobar que des del mes de juliol que vam fer el ple, la situació política és molt canviant i amb una velocitat de vertigen i provoca que havíem d'actuar en certs moments i no esperar al ple, perquè, com podreu veure, ja repassarem, ja són mocions que semblen molt de fa molt temps, o el fet de que per no convocar-nos a tots vosaltres d'urgència per passar una moció. Com ja sabeu, us passàvem la informació, ho comentàvem i fins i tot en algun cas havíem fet alguna concentració. Ara vaig a comentar-vos cada decret d'alcaldia d'aquestes mocions. L'únic que us he de preguntar abans de res és si preferiu la votació individual per cadascun dels decrets de cada moció o si el vostre sentit del vot és el mateix, si preferiu que us els expliqui a tots a la vegada i ho fem amb una votació única. Això és el que m'heu de dir vosaltres. Pots fer votació única, Jordi. Els hem rebut, els hem llegit, els hem comentat i com que hi haurà unanimitat en cada un d'ells, podem fer, almenys per la nostra part, podem fer una d'única. D'acord. Només comentar-los una mica. En el cas del 6.1, que és la moció de la suficiència financera, com bé sabeu, l'Estat al final ens dona la raó, al final ha estat el perdedor d'aquesta proposta que ens demanava sobre el tema d'aquests diners que pertanyen als ajuntaments, dels romanents de tresoreria, que al final tots els ajuntaments han rebutjat i bé, era del 12 d'agost.
i al final tots els ajuntaments ens vam acollir amb aquesta proposta que ens feien des de l'ACM. La 6.2 és la moció en contra de la revocació dels drets penitenciaris, com ja sabeu, el tema del 100.2 tan conegut de les persones dels presos polítics, i demanant, fent aquest suport a aquestes persones represaliades i també en defensa de l'amnistia de totes elles, que ens van fer arribar també des de l'AMI i de l'Associació Catalana i la Federació. La 6.3 és sobre l'espionatge polític que van patir alguns dels nostres polítics, i en aquest cas també el més conegut també era el president del Parlament, Roger Torrent, i n'hi ha uns quants més, i res, demanar aquest aclariment sobre aquesta situació que pensem que no és ètic ni lògic que es continuï fent aquestes formes de treballar per part de l'estat espanyol. I la 6.4 era la moció per retirar els honors a Joan Carles I, per reprovar l'actuació que va fer també el govern espanyol en el moment de la seva fugida, perquè encara l'esperem les seves justificacions i la forma que va actuar. I finalment la 6.5, que és l'última, que és del 29 de setembre, que és la moció de rebuig a la decisió del Tribunal Suprem de la inhabilitació del president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Quim Torra, que ja vam fer la lectura el dia de la manifestació aquí a la plaça de la Vila, que vau assistir molts de vosaltres, i que en aquell moment ja ens hi vam adherir com a ajuntament independentista que som. Doncs, si us sembla bé i no hi ha cap dubte, doncs passem a la votació conjunta de totes aquestes mocions. Comencem la votació. Josep Maria Capdevila. Sí a la totalitat de mocions presentades. No t'he entès, perdó. Sí a la totalitat de mocions presentades. Enric Camats. Sí a totes. David Lesan. Sí a totes. Toni Torrelles. A favor de la totalitat. Anaïs Camarasa. Sí a totes. Eric Berga. A favor de la totalitat. Jordi Camats. Sí a totes. Anna Belló. A favor a totes. Jordi Verdú. A favor de totes. Queda aprovat per unanimitat la ratificació dels decrets de suport. El punt número 7 és mocions, correspondència i assumptes que puguin produir acord. En aquest moment no en teníem cap. I el punt número 8, pregs i preguntes. Si algun dels portaveus voleu fer algun prec al ple o alguna pregunta. Sí, només eren un parell de temes. Un també ja es va comentar el dia de la trobada prèvia, que vam expressar una mica també la preocupació pel tema de mobilitat interior a dintre del municipi. En aquest sentit, vam expressar la voluntat de voler sumar o de poder-nos trobar o generar un espai per poder valorar propostes. Jo aquests dies hi estava pensant i una possible opció potser podria ser el fet d'intentar muntar alguna mena de campanya a nivell específica, a nivell de poble, per sensibilitzar la gent respecte des de l'ús del cotxe, que penso que en els últims anys és un abús, és a dir, tots i totes agafem el cotxe per desplaçar-nos internament, de vegades per anar d'un costat a l'altre, i potser es podria generar una campanya en aquesta línia per reduir aquesta mobilitat o el volum de cotxe a dins de la vila funcionant, i l'altre és el tema dels espais, diguéssim, d'aparcament. Llavors, sense valorar-ho molt amb la resta de companys o pensant-ho molt, igual intentar fer alguna mena de campanya vinculada a tallers o xerrades o tema xarxes o algun material pròpiament de difusió amb espais, potser seria una manera d'incentivar que la gent prengui una mica consciència, perquè és un tema que han acabat a l'hora d'anar pels carrers o d'anar per aquí per allà, ens afecta a tots i totes. Aquest era un tema que mig el vam comentar aquell dia i ens fiquem també a la vostra disposició per poder treballar. I després l'altre tema, això, que és també en format de pregunta. Ja ho vam preguntar en algun ple anterior, però era saber si en aquest moment, és a dir, amb el sector també de la restauració, dels bars, etc., si estem aplicant algun tipus de mesures en forma de possibles bonificacions o si estem fent algunes excepcions arran una altra vegada dels 15 dies aquests de tancament.
sé que un dia ho vaig preguntar, me vau donar resposta, ara no me'n recordo, i si s'havia valorat de dir es pot fer alguna cosa més enllà del que s'està fent, senzillament això. Començo per la segona pregunta i la primera li deixaré més a l'Eric, que és el regidor que la veritat que ho pateix més i que té diferents idees a dur a terme. I en la segona pregunta pel tema dels bars i restaurants, el que vam fer va ser una bonificació pel tema de les escombraries per tots els mesos que van haver d'estar tancat en el primer estat d'alarma, en aquest cas, i ara el que hem fet és trucar-los també per fer una mica de campanya per promocionar el tema del menjar per emportar. Per tots aquells bars i restaurants d'aquí de la localitat que ho facin, si ens ho diuen, la idea és fer una mica de campanya de que l'Ajuntament de Corbins, el poble de Corbins, està al seu costat i fer difusió una mica a través dels nostres canals de tota l'oferta que tenen per emportar, si la tenen. I això, fer una mica de difusió i fer-los costat i de moment les mesures importants més fortes van ser en aquell moment i que aquesta vegada també s'hauran d'aplicar de la mateixa forma. És a dir, el tema del tancament, la que vam pensar que era la més ètica i raonable és que no paguessin per un servei que no generaven. I ara la proposta és una mica de promoció de la feina que fan, tot i no poder obrir a l'hora de servir a dins del bar i restaurant. També una cosa, David, demà els hi passarem un dossier de totes les ajudes que ha arribat avui de la Generalitat per poder acollir-se a les ajudes aquestes de 1.500 euros que donen i tal. I, no obstant, també els donarem suport per si han d'acabar d'omplir els papers, estem al seu costat per poder omplir-los. Demà ho rebran tots els de cafeteries i restaurants i les estheticians, que són les més perjudicades. Ho rebran demà. Avui ens ha arribat i demà ho rebran, diguéssim, en mà. Perfecte. Ens ha arribat el director, el Ramon Alturo, i el que farem és, a part de fer difusió pels nostres canals i xarxes, sabent els que són i que no són tants, ho portarem individualment a cada un d'ells i també les perruqueries per aquest servei que donen i que ara no els deixen prestar. Perfecte. I tu, Eric, si vols comentar una mica el dels carrils i així. El tema de l'ordenació vial és un tema que vam encetar ja fa temps, el que passa que, òbviament, el 13 de març passat ens va caure a damunt a tots i és un dels temes que ens ha quedat al tinter. Però, de fet, sí que ja teníem un petit esborrany, fins i tot que havíem plantejat al Francesc, el nostre arquitecte tècnic, per començar a valorar quines opcions teníem. Som conscients que els primers obstacles que tenim a Corbins, primer és la falta de voreres, el segon és, òbviament, el casc antic, que com la gran majoria de cascs antics del món és estret, tortuós i no té gaire zones per poder circular, i el fet que la majoria de carrers són de doble sentit i que hi ha poques zones d'aparcament delimitades com a tal. Llavors, tot aquest conjunt de característiques, veient les possibilitats que tenim, la primera actuació que volíem començar a fer, que de fet teníem plantejada, era començar per crear una zona peatonal, podria venir a ser una mena de camins escolars, no sé si ben bé seria el nom, perquè no únicament seria per accedir a l'escola, però com que pot ser el centre neuràlgic a les hores puntes, a Corbins, és la zona del carrer Calvari, que va des de l'Ajuntament fins al Cafè de la Cooperativa, perquè allí tenim la majoria de serveis, doncs hi tenim l'Ajuntament, hi tenim la llar, hi tenim el consultori, hi tenim l'escola, doncs pot ser un dels punts més calents en hora punta. Llavors, com us dic, aquesta proposta, la idea era crear una xarxa de zones pintades a terra, és a dir, unes pseudovoreres, per dir-ne d'alguna manera, d'entrada, des d'una vessant educativa, de poder ensenyar als més petits, però també als més grans, quina és la zona segura per poder caminar pels carrers de Corbins. Això, òbviament, ja comportaria començar a delimitar o a reduir fins i tot algunes zones d'aparcament. I això, com us dic, sí que era un primer pas que havíem engegat i que estàvem fent. Hi ha altres actuacions que hem anat fent recentment. Vam fer una petita actuació al carrer Calvari, a la part de dalt. Sabeu que es va delimitar una zona d'aparcament per millorar el trànsit d'alguns veïns que teníem problemes per accedir a finques particulars.
També s'ha fet una altra actuació al carrer Nou, que segur que ara es pot aparcar en un costat o a l'altre en funció del mes, si són mesos parells o mesos imparells. I això també ens ha servit una mica com per un petit experiment, perquè ens sembla que els canvis a nivell de mobilitat que anem aplicant a Corbins hem de ser prudents i hem d'anar fent petits passos per anar a poc veient quin resultat obtenim i que és una mica l'acceptació dels veïns i com evoluciona. Per tant, amb aquesta experiència del carrer Nou, ara ja ens comencem a plantejar també fer una acció semblant en altres carrers que tenim una problemàtica semblant. L'altra zona que ens estem plantejant també és començar a concretar zones grans d'aparcament per evitar que s'aparqui damunt de senyals horitzontals pintades a terra, com poden ser stops o senyals de se diu el pas, i potser fins i tot pintar places d'aparcament o delimitar aquestes zones com a tal. Parlàvem de quan hi ha moments puntuals que es puguin fer actes a la sala Coliseum, potser ara la plaça La Sardana potser ja no és el lloc més adequat per aparcar perquè tenim la parada del bus i per tant això ens pot crear algunes zones que sigui més complicat aparcar-hi i per tant també hi hem donat un tomb. Ja veieu que són diferents, són actuacions, algunes a nivell d'aparcament, altres a nivell de mobilitat i sigui que tot això ho volem anar lligant amb algun tipus de campanya a xarxes i també algun tipus d'actuació educativa principalment a l'escola Solixent. Merci, Eric. Jo només, moltíssimes gràcies. Més enllà de tot això, sí que li veig la seva importància, sobretot el tema aquest de la part també de campanya, sobretot per la part de reducció de l'ús de vehicle dintre de les possibilitats. Penso que també és una cosa que sumaria en positiu, perquè sí que veus que hi ha molta mobilitat de cotxe. Jo me refereixo també a aquest tipus de trajectes, Èrics, de dir, hòstia, visc aquí dalt i vaig a l'Ajuntament, me foto el coco que potser no m'hi cal anar amb el cotxe. És complicat arribar a la gent, generalment això se fa a través d'aquestes campanyes de prevenció. La gent penso que a Corbins respon o que és sensible amb aquestes coses i més quan és per un benefici en acabat comú i el dia que vam parlar a la reunió també vosaltres ho havíeu detectat, nosaltres també, la gent es veu aquest volum de cotxes i tal i qual, per tant sí que guai que es pugui treballar amb el concepte també de campanya o de material per repartir a les cases o d'anar ficant una mica el concepte aquest de dir, ostres, potser no em cal agafar el cotxe per anar d'aquí a allà, per reduir volum de circulació dintre del municipi i després també evitaríem que aquella gent que va a fer X encàrrec a X puesto, si va a pota, no caldrà que aparco per 10 minuts, un quart d'hora o el que sigui, allí amb aquella vorera, a davant d'aquella porta, a no sé què, a no sé quantos. Per tant, vull dir, bé. Ja està. Alguna intervenció, comentari? No? Doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies pel suport en aquests punts de la importància del ple d'avui i ens anem veient i estem en contacte permanent. Perfecte. Gràcies. Adéu. Adéu, bona nit. Bona nit. Bona nit. Va.